Hola, sóc el Pau Vallvé i això és una salutació per la Casa de la Música, Nova Llascava i tota la cultura de Terrassa en general. Sí, fa 3 discos o 5 anys que m'autogestiono discogràficament i a més, però des de sempre, inclús abans quan estaven discogràfiques, tots aquests discos meus que he fet, sempre tots els instruments que sonen soc jo, no com una cosa de xulín, sinó que és com el meu espai, el meu moment cada 2 anys d'anar-me'n un mes a jugar, i per tant és com, estic convençut que si intervingués més gent seria més ric i seria més bo, però m'ho passo tan bé sent baixista durant un cop, un mes durant 2 anys o bateria o el que sigui, que al final acaba sent el meu espai de llibertat de dir, mira, que quedi com quedi, però m'ho passo de puta mare. Vaig passar no només a gravar-me jo mateix tots els discos i tots els instruments, sinó a gestionar tot el que és la part discogràfica, manejaments, promoció, etc. I el que sí que és veritat és que després de 3 discos la cosa s'ha fet tan grossa que ja estava quedant malament amb gent, diguéssim, ja per no poder abastar jo sol tot el projecte. I aquesta gira la novetat és que hem delegat la part de manejament de concert a la part de gent de Bank Robert. No està gravant I llavors jo crec que l'autogestió funciona molt en un moment concret de la carrera, és a dir, jo crec que per començar està molt bé estar en una discogràfica independent petita que et situï en un entorn d'altres grups, que et situï en un programa a festivals que formen part del seu rotllo, que entris en una mica una família que t'arropi i t'avali una mica, no? Per tant jo crec que les discogràfiques independents tenen molt sentit en aquest sentit. Però el pas de quan de cop ja tires una mica però encara no tires molt, jo crec que té molt sentit l'autogestió, perquè ja tens una base de seguidors que et permeten finançar-te els discos i demés, i a més és quan tu has de créixer com a creador i tenir llibertat absoluta i decidir el que vols fer, com vols fer, quan ja portes uns discos sabent com es fan les coses. És una passada. Jo em trobo que estic començant a arribar a un punt que com això es faci una mica més gros se m'anirà de les mans, i si per tossuderia vull seguir-m'ho portant jo, que crec que intueixo que és el que passarà, començaré a frenar jo el projecte i no el projecte a mi, no? Llavors considero que les discogràfiques grans tenen el sentit quan la cosa ja s'ha fet molt gran, gestionar aquests nivells té un sentit. El que trobo raro és un grup petit que estigui en una discogràfica gran, o un grup gran que estigui en una discogràfica petita, o que un grup que comença que s'autogestioni. Has de tenir molta paciència i sense ni base de seguidors ni contactes és complicat. Llavors, jo crec que tot té un sentit i tot té una gràcia, no és això és millor que allò, sinó que depèn del moment del projecte, jo crec que té sentit cada cosa. Molt bé. No, de fet, a mi el que m'agrada de que m'ho faig tot jo quan és disco, quan és discogràfica, quan és feina de casa, per entendre'ns, és saber que després no serà així. És a dir, que després sortim de gira i hi ha músics a l'escenari, hi ha un tècnic portant la part de so, hi ha els Bank Robert encarregant-se del manejament, i que una mica la gent es fa seves les cançons, no? Si fos sempre jo sol, potser no tindria massa sentit. Llavors m'agrada perquè els discos acaben sent la versió que jo vull fer de les cançons, i després quan comparteixo amb altres músics i creixen i la gent les porta cap a un lloc o cap a un altre i acaben mutant les cançons, apareix una segona versió, reversió d'aquestes cançons, que és sempre millor, de fet, no? Sempre és com, hòstia, ho hauria d'haver gravat així, i és el que mola, no? I sempre m'agrada convidar la meva gent, no? Hi ha gent que convida estrelles, no? Alejandro Sanz canta, o David Bisbal, no? No, a mi el que m'importa és que hi surti la meva gent, no? Hi surt la meva mare, hi surten els meus germans, hi surten els meus amics, fer partícip a la meva gent del meu projecte, igual que amb els vídeos, no? Fem videoclips, i de cop me'n vaig adonar que estaven fent videoclips amb actors i directors, i eren videoclips que al cap d'uns anys no m'importaran res, una història que no m'aporta res. I en canvi, des que faig participar la meva gent en videoclips, després ens fa molta il·lusió veure'ns, hòstia, fa molts anys, mira com hem canviat, o mira aquí, hòstia, aquest ja no el veiem. Sí, és un disc més positiu, però positiu dintre de la meva línia, vull dir, tampoc no... Però sí, és un disc... Jo sempre faig els discos de la mateixa manera, jo no em sé inventar històries i per tant els discos són com fascicles del meu dietari, no? I llavors com que la vida canvia, doncs les cançons i els discos van canviant, però no és que els faci d'una manera diferent.
i el que ha fet que aquest disco sigui diferent ha sigut que els 2 últims anys diversa gent del meu entorn ha estat francament malament i m'ha tocat a mi ser aquella persona que estava allà posant l'ombro o l'orella o donant ànims i bueno, aquestes coses s'acaben filtrant, la teva realitat s'acaba filtrant en les cançons i aquest donar ànims a buscar més solucions que problemes jo crec que s'ha filtrat en el disco, no? I ha sigut molt maco poder parlar dels mateixos problemes que havia parlat en discos anteriors però que potser els estava vivint jo en primera persona, poder-los afrontar des de fora i una mica més d'objectivitat i per tant reconciliar-me també amb el que jo havia estat patint abans.